Senyor José Aguilar, alcalde de Palma, senyora Ramos, vicepresidenta de la Federació de Gimnàstica de les Illes Balears, senyors regidors, a tots els assistents, és un honor avui estar aquí celebrant aquest acte amb tots vosaltres. En nom dels gimnastes, el cos tècnic, en general de les famílies i els amics del Club Esportiu Xesca Illes Balears, i en particular en nom de la Junta Directiva que tinc l'honor de presidir, vull donar les gràcies al nostre Ajuntament per aquesta recepció. El nostre estimat Club Xesca Illes Balears es va proclamar per segona vegada en la nostra història campió de la Lliga de Clubs Iberdrola a la màxima divisió nacional de gimnàstica artística femenina. A l'imposar-nos a la final, el Club Ejiba de Manresa i el Club Gimnàstica Esplugues Moreres, que són grans clubs i que no ens ho van posar gens fàcil. També vull aprofitar aquesta ocasió per felicitar l'Òmnia Gym, el Club Gimnàstic Palma, per el seu ascens a segona divisió, i el Club Esplà per el seu ascens a tercera divisió de la Lliga. Ben fet. No vull deixar d'agrair la col·laboració de les institucions públiques per al seu suport, moltes vegades molt necessari i inclús imprescindible. I sempre tenim un reconegut especial al cor per als nostres patrocinadors i per a les famílies de tantes i tantes gimnastes que creuen que aquest esport, que és dur i sacrificat, dona moltes satisfaccions. I en aquest temps d'ones i pandèmies i tantes notícies negatives, notícies positives també són les ones i onades dels triomfs dels nostres gimnastes. Bé, ja sabeu, això de jugar a pòquer i guanyar. La cultura de l'esport, com una lliçó d'esforç i un indomable afany de superació, són un dels millors ensenyaments que poden transmetre als nostres joves. Moltes gràcies. Buenos días, señor Illa. Buenos días, regidors. ¿Sí? Buenos días, presidente. Buenos días a todos los asistentes. Primero quiero expresar el orgullo y gran satisfacción que sentimos en la Federació de Gimnàstica, no solo por este gran logro de estos últimos días, sino por la trayectoria de este gran club, el Xesca. El Xesca ha sido el primer club en proclamarse campeón por segunda vez en la Liga Iberdrola. Para los que desconocen este deporte, le diré que esto es como proclamarse campeón de Liga de Primera División. Ya sabemos de qué hablamos en el fútbol. Es un equipo compuesto por grandes deportistas, algunas de ellas internacionales, y que tienen como bandera de vida el sacrificio, la superación y la constancia. Entrenan más de 20 horas semanales, sacrificando familias, amigos, tiempo libre y superando golpes y lesiones. Y como no puede ser de otra manera, al frente de este gran equipo siempre hay una gran líder, nuestra querida Cintia. Capitana de este equipo campeón, una persona que ha sido capaz de superar cada golpe que le ha dado la vida, y no han sido pocos. Un ejemplo de todos los adjetivos que se pueden asociar a una gran deportista. Actualmente, la Gimnasia Artística Balear goza de muy buena salud, y por eso es sabido por todos que un éxito no puede durar para siempre. Así que tenemos que apoyar a nuestra cantera, a la entrega que hacen nuestros niños y nuestras niñas día a día por conseguir pequeños, grandes logros. Y, por supuesto, darle las gracias a las familias, que sin ellas y sus entrenadores esto no se podría llevar a cabo. Queremos agradecer al señor Illa, al Ayuntamiento, al IME, este acto de reconocimiento de nuestras gimnastas. Muchas gracias. Companys, i per a mi és un orgull estar avui aquí festejant un nou triomf del Xesca Illes Balears. De nou, per segon any, aconseguim el títol de campiones de Lliga, portant a Palma l'èxit i la victòria.
Cal reconèixer la importància d'aquesta lliga com a equip, però també de manera individual per jo, ja que aquesta lliga m'ha tornat a la gimnàstica, m'ha tornat a la vida un any, un cop l'any passat haver de renunciar als Jocs Olímpics. Per tot això i més, la lliga és de gran importància per nosaltres, indescriptibles els sentiments que un pot sentir quan està lluitant per ser millor. A més, vull afegir el reconeixement de l'equip masculí, que avui estan aquí presents, una part d'ells, animant-los perquè portin de nou el triomf a l'illa i es proclamin campions d'Espanya, que ja li toca. A més, enhorabona, perquè tant Nicolau, Josh i Maya, integrant de l'equip de la Lliga, acaben d'aterrar dels Jocs del Mediterrani, després d'un gran èxit demostrant que el Coll de Rabassa i Palma estan presents per tot el món. Gràcies per obrir les portes de l'Ajuntament i formar part d'aquesta victòria, esperant tornar aquí per celebrar molt més títols. President Fernando Llodrà, del club. Laura Ramos, vicepresidenta de la Federació. Cíntia Rodríguez, capitana del club. Regidor, regidores, director general, gerent de l'IME. La veritat és que em feia molta il·lusió aquesta trobada, no?, per donar-vos l'enhorabona en nom de la ciutat del gran èxit que heu aconseguit. La veritat que sou un equipàs, perquè sempre teniu qualque èxit que celebrar, i això no és fàcil, i per tant, per nosaltres, que un equip de Palma sigui campió de la primera divisió de la Lliga Iberdrola de gimnàstica artística és el més gran. O sigui, com s'ha explicat molt bé, és el triomf més important que es pot tenir a nivell nacional en aquest esport, i ho fa un equip de Palma, de Coll d'en Rabassa, el qual ens fa estar molt orgullosos. També enhorabona per tot el sacrifici i la feina que hi ha al darrere, perquè és un esport, com tots, jo crec que aquest és un d'ells també, que s'han dedicat moltes hores perquè després arribin els èxits. I és una dedicació personal, però també és una dedicació familiar. Per tant, enhorabona també a les famílies, enhorabona a tot el cos tècnic, al club, a la federació, a tots els que estàu darrere d'elles, de les campiones, perquè això sigui possible, no? Sempre hi ha moltes persones que acompanyen aquestes victòries. Vull destacar també el que suposa, per una part, aquest club per a la ciutat, en el caire de lo que és esport femení. Jo crec que és molt important crear exemples de campiones perquè les nines de la ciutat i les joves de la ciutat se vegin reflexades, i també per posar en valor l'esport femení, que jo crec que està vivint un moment cada vegada més important i encara ha de tenir més protagonisme, però això necessitem també referents, i aquí els tenim, no? La Cíntia és un referent absolut, i també elles, que són molt joves, tenen molt de temps per davant per seguir practicant esport i ser un exemple per a altres nines i joves de ciutat que volen seguir els vostres passos en el vostre esport o en un altre esport. I per acabar, dir que la vostra trajectòria, com he dit, com a club i com a esportistes, vos avala, que nosaltres com a Ajuntament estarem al vostre costat, i que estic segur que tornarem aquí moltes vegades, perquè basta seguir els vostres perfils avui en les xarxes socials, pareix que estàs al costat vostre, no quan viatgeu o quan aneu a competir, basta seguir els vostres perfils per veure l'èxit constant que acompanya la feina d'aquest club. Per tant, estic segur que tornarem. Abans de la pandèmia, me'n record, Cíntia, teníem moltes trobades també per celebrar èxits, durant els 2 anys de pandèmia això no va ser possible, però mira, just passa la pandèmia, aquí estem una altra vegada amb un triomf del Chelsea. Per tant, segur que ho tornem a repetir i que sapigueu que per nosaltres sou molt importants, estàu el lloc més representatiu d'aquest Ajuntament i aquí volíem celebrar amb vosaltres el vostre triomf. Així que enhorabona i moltes gràcies. Un poquito más.